Subt umbres idium confugimus, Sancta Dei genitrix, nostras deprecationes, ne despicias in necessitatibus, sed apediculis unti, libera nos semper, Virgo gloriosa, et benedicta. Estimats germans i germanes, en comunió amb el Sant Pare, seguint l'exemple de les primeres comunitats cristianes en aquest temps de prova que vivim, alabem el Senyor per la intercessió de la Mare de Déu, la nostra súplica insistent per la fi de la pandèmia. Els ciris encesos amb la flama de la llàntia que crema davant la santa imatge de la Mare de Déu poden il·luminar i transformar aquests moments de foscor en una aurora de llum nova. Invitamos a todos los que nos siguen a través de los medios de comunicación a unirse espiritualmente con sus familias a este rosario que ofrecemos por todos los voluntarios. El senyal de la Santa Creu, lliureu-nos, Senyor Déu nostre, en el nom del Pare, del Fill i de l'Espírit Sant. Amén. Primer misteri de glòria, la resurrecció de nostre Senyor Jesucrist. De l'Evangeli segons Sant Lluc. El diumenge, molt de matí, les dones arribaren al sepulcre i van trobar que la pedra havia estat apartada. I van entrar, però no hi trobaren el cos de Jesús, el Senyor. Llavors se'ls van presentar dos homes amb vestits resplendents que els digueren: «Per què busqueu entre els morts aquell qui viu? No és aquí, ha ressuscitat». Elles se'n tornaren del sepulcre i ho anunciaren als 11 i a tots els altres. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. Així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Thank you.
Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. Com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Segundo misterio de gloria. La ascensión del Señor al cielo. Del Evangelio según San Marcos. Jesús se apareció a los 11 discípulos mientras estaban sentados a la mesa. Los reprendió por su falta de fe y su terquedad, porque no habían creído a los que le habían visto resucitado. Y les dijo: «Id por todo el mundo y anunciad a todos la buena noticia del Evangelio». Después de hablarles, el Señor Jesús fue elevado al cielo y se sentó a la derecha de Dios. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Tercer misteri de glòria. La vinguda de l'Esperit Sant sobre els apòstols, reunits en pregària amb la Verge Maria. Dels fets dels apòstols. El dia de la Pentecosta es trobaven tots junts en un mateix lloc i se'ls aparegueren com unes llengües de foc que es distribuïren i es posaren sobre cada un d'ells. Tots quedaren plens de l'Esperit Sant. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Thank you.
Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones. I beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones. I beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones. I beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones. I beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones. I beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones. I beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones. I beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones. I beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones. I beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. Com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Cuarto misterio de gloria, la asunción de María al cielo. Del profeta Isaías. Desbordo de gozo en el Señor y me alegro con mi Dios, porque me ha vestido un traje de gala y me ha envuelto en un manto de triunfo como novia que se adorna con sus joyas. Thank you.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Gloria. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Cinquè misteri de glòria, la coronació de la Mare de Déu. Del llibre de l'Apocalipsi.
aparegué al cel un gran prodigi, una dona que tenia el sol per vestit, la lluna sota els peus, i duia al cap una corona de 12 estrelles. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol. Thank you.
Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. Com era al principi, ara i sempre, i per segles dels segles.
Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Christe audinos. Christe ex audinos. Pater de celis Deus. Fili redemptor mundi Deus. Spiritus Sancte Deus. Sancta Trinitas unus Deus. Sancta Maria. Sancta Dei Genitrix. Sancta Virgo Virginum. Mater Christi. Mater Ecclesiae. Mater Misericordiae. Mater Divine Gratiae. Mater Spei. Mater Purissima. Mater Castissima. Mater Inviolata. Mater Intemerata. Mater Immaculata. Mater Amabilis. Mater Admirabilis. Mater Boni Consili. Mater Creatoris. Mater Salvatoris. Virgo Prudentissima. Virgo Veneranda. Virgo Predicanda. Virgo Potens. Virgo Clemens. Virgo Fidelis. Speculum Justitiae. Sede Sapientiae. Causa Nostra Laetitiae. Vas Spirituale. Vas Honorabile. Vas Insigne Devotionis. Rosa Mystica. Turris Davidica. Turris Eburnea. Domus Aurea. Federis Arca. Janua Celi. Stella Matutina. Salus Infirmorum. Refugium Peccatorum. Solatium Migrantium. Consolatrix Afflictorum. Auxilium Christianorum. Regina Angelorum. Regina Patriarcharum. Regina Prophetarum. Regina Apostolorum. Regina Martyrum. Regina Confessorum. Regina Virginum. Regina Sanctorum Omnium. Regina sine labe originali concepta. Regina in celum assunta. Regina sacratissimi rosari. Regina familie. Regina pacis. Agnus Dei qui tolis peccata mundi. Agnus Dei qui tolis peccata mundi. Agnus Dei qui tolis peccata mundi. Bajo tu protección nos refugiamos, Santa Madre de Dios. En la actual situación dramática, llena de sufrimiento y angustia, que envuelve al mundo entero, acudimos a ti, Madre de Dios y Madre nuestra, y buscamos refugio bajo tu protección. Oh Virgen María, vuelve a nosotros tus ojos misericordiosos en esta pandemia del coronavirus y consuela a los que están decaídos y lloran por sus seres queridos muertos, enterrados a veces de una manera que hiere el alma. Apoya a cuantos están angustiados por las personas enfermas a los que no pueden acercarse para evitar el contagio. Infunde confianza a los que están preocupados por el futuro incierto y por las consecuencias sobre la economía y el trabajo. Mare de Déu y Mare nostra, pregueu per nosaltres, Déu, Pare de Misericòrdia,
perquè acabi aquesta dura prova i ressorgeixi un horitzó d'esperança i de pau. Com a Canà, interveniu davant el vostre fill Jesús, demanant-li que consoli les famílies dels malalts i de les víctimes i que obri els seus cors a la confiança. Protegiu els metges, les infermeres, el personal sanitari i els voluntaris que en aquests moments d'emergència estan en primera línia i posen la seva vida en perill per salvar altres vides. Acompanyeu els seus esforços i doneu-los força, bondat i salut. Estigueu a prop dels qui nit i dia assisteixen als malalts, els preveres i les persones consagrades que amb sol·licitud pastoral i compromís evangèlic tracten d'ajudar i de donar suport a tots. Santa Maria, il·lumineu la ment dels homes i les dones de ciència perquè trobin les solucions apropiades per superar la malaltia. Verge de Montserrat, regueu per nosaltres.